Només dos dies després d'haver avançat a les semifinals de la Copa Catalunya, la Unió Esportiva Olot afronta ara el ja tradicional Torneig de l'Estany, organitzat pel Club Esportiu Banyoles. L'equip de Mànix Mandiola s'enfrontarà al Figueres en les semifinals de la competició aquest dimarts a 8:15 del vespre. Enguany, el torneig recupera el seu format habitual, amb quatre equips participants. L'altra semifinal la disputaran el Nou Banyoles de Roger Vidal i el Girona B. El Torneig de l'Estany arriba aquest 2022 a la seva 53a edició i és un dels tornejos de pretemporada més antics de tot l'Estat. Els olotins són els vigents campions de la competició.